La mirada ja, els meus sentiments es desborden. Soc conscient que el que envolta la realitat constitueix el món que ens captiva. El temps arrossega sempre amb ell, també ho fan els camins desconeguts, però només hi ha un destí, caminar al teu costat. Jo em sento com si fos un cavaller medieval. Ei, sisplau, deixa marxar barreres del temps, creuarem. Busquem què significa el fet d'estar i ara rius. Espera! Si parlar com em segueixes, miraré. Saps per què correm? Lluitant, dibuixaré el camí. Aquella em porta alguna de cap. Espereu, majestat! Tots portem dins nostre sempre el que busquem. Pel que he viscut i estat